que acaba de comprar bons, i no és cap broma, per Ciutadans, en les properes eleccions, que fem uns bons recordats, no és cap broma. I les pobles canvis que teníem els he posat a Ciutadans. Des que ofert el Consell Castell. Sí, que ells oferten uns bons, que són el 4,75, que són de la Generalitat, i vostè pregunta si n'he comprat. I jo li dic que no puc comprar-los perquè els 4 estalvis que tenia els he posat a bons retornables que hem fet per fer la campanya de Ciutadans. Per tant, m'he compromès a prestar els diners, com molts ciutadans estan fent, al meu partit perquè es pugui finançar d'aquesta manera i no d'altres. I per tant, ho he fet així. Llavors, em pregunta vostè, ho faria? Exacte, entenc que no ho faria. No, entenc. Jo li diria, entenc que són garantables els bons nostres, que no els bons de... Perquè els tornarem segur.